Bé, molt bon dia a tothom. Fem una compareixença ràpida amb el tinent d'alcaldia Jaume Asens per els fets greus que acredita finalment la sentència del cas Palau. Dic finalment també perquè hem de recordar que la justícia mai és igual de ràpida, no? I crec que també hem de destacar doncs que és preocupant que en un cas que ha generat tanta alarma social a casa nostra i un cas de corrupció dels més greus que hem conegut a casa nostra, doncs que haguem trigat tants anys finalment a tenir aquesta sentència. Però finalment, efectivament, hem conegut aquesta sentència. Hem d'agrair aquí, crec, molt especialment doncs, la feina feta per el moviment veïnal de la nostra ciutat. Crec que és important destacar que aquí hi ha hagut alguns actors que han estat cabdals en la seva perseverança perquè finalment doncs es pogués fer justícia i conèixer i esclarir els fets. I crec que el moviment veïnal doncs, avui mereix també un agraïment per part de la ciutat i de l'Ajuntament de Barcelona per la tasca que ha realitzat en aquest cas. També alguns noms singulars, com el de Joan Llinares, no? Que també hem tingut la sort de comptar amb ell en aquesta casa i que ha estat una peça clau per esclarir els fets. I també, si m'ho permeteu, excepcionalment, agrair al Jaume Asens, perquè ell també, en la seva doble condició com a advocat, abans d'entrar a l'Ajuntament de Barcelona, doncs, també va tenir un paper actiu en aquest cas i també des de la tinença d'alcaldia en la personació que tenia l'Ajuntament de Barcelona a través del Consorci, el Consorci del Palau. Frets els agraïments, comentar breument aquesta sentència que finalment hem conegut, on es confirma els fets que, com deia, tanta alarma han causat al conjunt del país i en particular a la ciutat de Barcelona, perquè és dels casos de corrupció més greus que s'han produït a la nostra ciutat. Entre el que es confirma, doncs es confirma el saqueig d'una de les nostres institucions culturals de més renom i més estimades a la nostra ciutat, el Palau de la Música. Per tant, es confirma el saqueig sistemàtic d'aquesta entitat, institució cultural tan important a la nostra ciutat. Es confirma la pràctica de malversació d'enriquiment personal a costa de lo públic, en concret d'aquestes dues persones, no? De Millet i de Montull, però es confirma també, jo crec que des del punt de vista de les institucions, algo que és especialment greu, que és el finançament il·legal del partit de Convergència, un partit que ha governat durant dècades el país i que podem dir que queda acreditat amb aquesta sentència que com a mínim durant 10 anys, si no més, però com a mínim durant 10 anys, doncs Convergència ha estat a les institucions i ha estat governant Catalunya, enganyant i estafant els catalans. Crec que això és molt greu. És molt greu per al fet en si, és molt greu també per les quantitats de diners de les que estem parlant, però sobretot crec que és greu perquè aquests casos de corrupció tan greus com és el cas Palau, el que fan és posar l'ombra de la sospita sobre les nostres institucions en general i sobre els partits polítics en general. Per això és important que hi hagin sentències que acabin amb la sensació d'impunitat que ha tingut la ciutadania durant tant de temps davant dels casos de corrupció tan greus que es produeixen, evidentment, no només a Catalunya, sinó també al conjunt de l'Estat, per part també d'altres partits polítics, no només de Convergència. Però insisteixo en que crec que, sobretot, que aquells que tenim avui responsabilitats de govern o responsabilitats institucionals, com també ara és el nostre cas i el meu en particular, crec que, sobretot, ens hem de centrar en aquesta idea de que amb aquesta sentència no s'acaba tot. Amb aquesta sentència s'esclareixen unes responsabilitats penals, unes responsabilitats judicials, però queda moltíssima feina per fer, perquè la ciutadania ens exigeix no només que aquests fets tan greus no quedin impunes, sinó que, a més, ens assegurem, aquells que tenim responsabilitats a les institucions, de que es posen totes les mesures possibles sobre la taula perquè això no torni a succeir. I en aquest sentit, m'agradaria destacar, mirant cap al futur, que em sembla que després d'aquesta sentència és important també parlar de responsabilitats polítiques, no només judicials. Com deia, aquests greus casos de corrupció el que fan és posar l'ombra de la sospita i de la desconfiança de la ciutadania cap a les institucions i això en democràcia sempre és dolent, governi qui governi, i per tant crec que tots hem de fer el màxim esforç per garantir que no hi haurà impunitat, perquè tots aquells que més enllà de la responsabilitat judicial específica
tinguin o hagin tingut responsabilitats polítiques del nivell, i entre aquestes persones hi ha persones que avui segueixen en actiu en primera línia de la política, doncs especialment en aquests casos crec que és importantíssim que surtin a donar totes les explicacions fins a l'últim detall, que demanin disculpes a la ciutadania i en tot cas, en els casos concrets que es pugui ser pertinent, doncs que considerin també deixar potser la funció pública, perquè efectivament ja sigui per, si es tenen els nivells de responsabilitat política en un partit que sistemàticament s'ha estat finançant il·legalment i ha estat enganyant a la ciutadania a la que havia de representar, doncs ja sigui directament per haver estat coautor d'aquests fets o ja sigui per ignorància si es tenia el càrrec de responsabilitat en aquest partit i es desconeixien aquests fets o es permetien amb complicitat, crec que la ciutadania mereix que s'assumeixin totes les responsabilitats, insisteixo, no només judicials, sinó també polítiques, per acabar definitivament amb la sensació d'impunitat que durant tant de temps ha tingut la ciutadania respecte als casos de corrupció. I en segon lloc, crec que també uns altres deures que tenim aquells que estem en la funció pública i en els càrrecs de responsabilitat institucional és que adoptem mesures concretes per evitar que això torni a succeir. Ara coneixem els detalls d'aquestes trames i, per tant, ha de ser possible prendre totes les mesures que siguin necessàries per fer que aquests casos passin a ser pràcticament impossibles. No? En aquest sentit, s'han de prendre mesures, com deia, i l'Ajuntament de Barcelona, que és una institució de la que vull defensar el seu bon nom, no? I que té un molt bon funcionament i un nivell ell, doncs, crec, de transparència altíssim. De fet, sortim en els rànquings de transparència, surt com un dels ajuntaments destacats. Vull també aquí destacar la bona feina de la tinença d'alcaldia de transparència del Jaume Asens, juntament amb el Joan Llinares, com deia, que hem tingut la sort de comptar amb ell durant 2 anys i que ens ha ajudat precisament a fer aquesta arquitectura de transparència de l'Ajuntament per posar parets de vidre, perquè la ciutadania té dret a conèixer els detalls de tot allò que es fa amb els diners públics, que són diners dels ciutadans i les ciutadanes. Per tant, hem pres moltes mesures de transparència que ens han posat a encapçalar els rànquings de transparència dels ajuntaments, però també hem estat molt més proactius i hem anat més enllà del que obliga fins i tot la llei de transparència, per exemple, doncs amb la mesura de la bústia ètica, que de fet ara és una mesura que ens estan demanant d'altres municipis per copiar-la i per implementar-la, i n'estem molt contents, o altres com el codi de conducta, per exemple, dels alts càrrecs, que més enllà del que exigeix la llei, doncs, per exemple, destacar el fet de que no només l'hem aprovat aquest codi de conducta per als alts càrrecs electes, sinó en general per tots els alts càrrecs també gerencials de l'administració. No? Serien alguns dels exemples que crec que hem de posar sobre la taula, que igual que s'està fent a l'Ajuntament de Barcelona, doncs també a la Generalitat de Catalunya s'han de prendre el màxim i no el mínim de mesures possibles, no? I anar fins i tot més enllà del que pugui exigir la llei de transparència actual per donar plenes garanties a la ciutadania de que s'adopten totes les mesures necessàries perquè casos vergonyants com el cas Palau no es tornin a repetir. Doncs, dit això, i agrair un cop més la tasca de tota la gent que ha fet possible que finalment, malgrat passar tots aquests anys i tantes incidències judicials, no? Perquè se'n veu que hi ha hagut canvis de jutges, etc. Vull dir que realment ha estat un procediment feixuc, però finalment aquesta sentència ha arribat i en gran part ha estat gràcies, com deia, a la tenacitat i a la perseverància i al compromís de diferents actors, entre ells l'actor veïnal de forma destacada d'aquesta ciutat. Crec que Barcelona avui ha d'agrair al moviment veïnal el seu paper en aquest cas i li donaria la paraula a Jaume Asens perquè us donés alguns detalls més del paper que ha jugat l'Ajuntament en aquest procediment. Moltes gràcies. Sí, bon dia a tots i a totes. Simplement per complementar algunes de les afirmacions de l'alcaldessa. Efectivament, nosaltres considerem que avui és un dia important, és un dia històric. És un dia històric en la lluita contra la corrupció, és un dia històric en la lluita per la regeneració democràtica, és un dia històric per tots aquells que volen construir un país net de corrupció, lliure de corrupció, és un dia històric pel Palau i és un dia històric per la nostra ciutat, que ha sigut escenari durant molts anys d'una de les trames de corrupció més greus que ha patit el país. També és un dia històric, com ha dit l'alcaldessa, per el moviment veïnal, pels veïns i les veïnes d'aquesta ciutat que s'han mobilitzat, que s'han organitzat a través de les seves organitzacions
i que han liderat una lluita que ve de molt lluny, que a l'inici es va haver d'enfrontar a molts obstacles i que avui arriba a un dels seus punts finals. La sentència no és ferma, és una sentència que pot ser recorreguda, però fixa els fets provats d'una forma clara, contundent, i més enllà de les penes, creiem que l'important, més enllà de les condemnes concretes, és la fixació d'aquests fets. Nosaltres sempre vam dir que la corrupció és un mal endèmic de la democràcia, segurament el principal, és un dels principals desafiaments, i que en la corrupció no hi ha mitges tintes, no es pot mirar a una altra banda. En la corrupció o s'està a favor de qui la sofreix, de qui la pateix, o s'està a favor de qui la practica. I qui busca la impunitat de la corrupció pot ser tan responsable com qui l'ha provocat. I diem això perquè un dels nostres objectius quan vam arribar a l'Ajuntament, precisament, com ha dit l'alcaldessa, era fer net i poder posar les institucions al servei d'aquesta lluita contra la corrupció. Nosaltres en el seu dia vam denunciar que Convergència i després el seu hereu PDeCAT van segrestar el Consorci, van segrestar el Palau per posar-lo al servei dels seus interessos de partit. Per recordar els antecedents, nosaltres vam dir que Convergència primer va utilitzar com a tapadora per presumptament finançar-se il·legalment durant aquests 10 anys en les diferents conteses electorals que hi ha hagut, però després vam denunciar que també hi havia una estratègia per encobrir aquesta presumpta financiació, per evitar exercir l'acusació i reclamar els 6,6 milions presumptament desviats a les seves butxaques. La seva presència i la seva capacitat d'influència en els òrgans de govern del Palau va ser decisòria i es va produir el que nosaltres vam denominar un conflicte clar, al nostre entendre, d'interessos, que havia de retre comptes del desfalc pertanyia a la mateixa el mateix govern de la institució saquejada. I sempre vam dir que és comprensible que un acusat no col·labori amb la justícia, que ho faci el possible per evitar una condemna, però quan s'ocupen institucions públiques, per contra, no poden posar-se els interessos particulars, els interessos personals, per sobre dels generals o per sobre dels interessos dels perjudicats que, davant d'una hipotètica condemna, han de poder rescabalar-se. I per això nosaltres, com sabeu, vam intentar que es reunís el Consorci, ens van endarrerir les reunions de forma deliberada i finalment es van oposar des de les institucions del Palau a que s'exercís l'acusació, que s'exercís un dret. Un dret que s'havia exercit abans del 2011 i abans del 2014. Recordeu que abans del 2011 i abans del 2014, tant el que és el Consorci com la Diputació acusaven a Convergència. De fet, la Diputació havia presentat feia poc un escrit on es relatava els fets presumptament delictius i es demanava responsabilitats de Convergència. Però quan van recuperar la Diputació, dirigida per la presidenta Mercè Conesa, una de les primeres decisions que es va prendre és retirar l'acusació. I això va passar igualment en el Palau de la Música i en el Consorci. Per tant, va primar el criteri polític per sobre del criteri jurídic. Nosaltres vam intentar impulsar un canvi d'estratègia jurídica. Finalment, com sabeu, vam portar el debat al plenari de l'Ajuntament, vam portar el debat també al ple del Parlament, i es va produir finalment una votació, un mandat del Parlament molt clar i molt contundent, però es va arribar tard. Com recordeu, el Tribunal considerava que ja era extemporani el moment en què pretenia exercir-se l'acusació i reclamar aquests 6,6 milions. Per tant, i acabant, crec que ara toca posar les coses en el seu lloc, la sentència posa les coses en el seu lloc. Recordem que el senyor Turull en el 2011 deia que tot això formava part d'una teoria de la conspiració, parlava d'un complot.
un complot que, com hem vist, la sentència desmunta de forma brillant. I, per tant, ara, com deia l'alcaldessa, toca assumir responsabilitats. S'ho mereix la ciutadania de Barcelona i del país, i s'ho mereixen els milers de militants i simpatitzants del PDeCAT que creuen realment en la refundació del partit. Calen gestos valents per deixar endarrere la rèmora del passat, del que va significar Convergència, i aquí és on fem una interpel·lació clara als actuals dirigents del PDeCAT perquè facin un pas al front i siguin clars en aquesta diguem-ne, assumpció de responsabilitats polítiques. I acabo. Si realment el cas Palau és la Gürtel de Convergència i Osaka és el Bárcenas de Convergència, ens falta saber qui és M. Rajoy. Crec que ara toca, en aquest sentit, parlar clar, assumir responsabilitats, perquè no es tracta de l'acció individual d'un tresorer que no s'ha embutxacat diners per benefici propi, sinó que té a veure amb un desfalc protagonitzat per un partit polític. I, per tant, no és només el tresorer qui ha d'assumir les responsabilitats, és l'únic que assumirà responsabilitats penals, però darrere d'un tresorer d'aquest o de Bárcenas, el Partit Popular, hi ha un partit polític amb els seus dirigents que han de donar la cara. Sense més. Sí, això ara segur que es sortirà, segur. Pues no sé si teniu preguntes. Bueno, jo crec que la ciutadania, no sóc jo personalment qui ha de dir, no? Però està clar que estem parlant d'un partit, com estàvem comentant ara, que és el que s'ha finançat il·legalment durant molts anys, un partit que tenia uns màxims responsables polítics. I, per tant, qui tenia la direcció, qui tenia el lideratge d'aquest partit polític, és evident que avui ha de donar explicacions. Bueno, jo sobre els anys de presó crec que no em pertoca opinar. En tot cas, jo insisteixo en aquesta idea de la responsabilitat política. Crec que no em pertoca a mi fer el llistat de noms. N'hi ha alguns que són molt evidents. O sigui, si parlem de la màxima direcció del partit polític durant tots aquests anys, en el cas de Convergència, doncs estem parlant de Mas, però també estem parlant d'altres càrrecs que estan en actiu, no? I que, a més, han estat negant els fets fins molt recentment. O sigui, estem parlant doncs, dels càrrecs que han estat fins ara, com Turull, com Rull, com el mateix Puigdemont. O sigui, són els càrrecs de Convergència que avui segueixen en actiu i que han negat rotundament els fets fins fa molt poc. Doncs, bueno, en aquests casos, crec que la ciutadania es mereix que hi hagin unes explicacions que siguin precises i que afrontin la veritat de cara, perquè crec que els catalans i les catalanes han estat enganyats durant massa temps i el que segur que no es mereixen són més mentides. Bueno, finalmente, después de esperar mucho tiempo, ha llegado una sentencia muy importante, que es la sentencia del caso Palau. Es una sentencia muy importante porque hace referencia a uno de los casos de corrupción más graves que se han producido en Cataluña y que además ha tenido como escenario una institución catalana de referencia importantísima para la ciudad de Barcelona, ¿no? Y en ese sentido, una alarma social que requería una respuesta que finalmente llega con esta sentencia. La sentencia dice muchas cosas, es muy larga, pero creo que una de las cosas que hoy hay que destacar es que confirma, más allá de las responsabilidades penales individuales de Millet, de Montull o en el caso del señor Osàcar, confirma que hubo una financiación ilegal sistemática durante años utilizando una institución cultural de referencia como el Palau de la Música del partido de Convergència Democràtica. Un partido que ha gobernado durante décadas Cataluña y que por lo tanto hoy podemos afirmar rotundamente que Convergència ha gobernado Cataluña y las instituciones catalanas mintiendo y estafando sistemáticamente a la población a la que tenía
que representar. Creo que estos son unos hechos muy graves que tienen una responsabilidad penal y unas responsabilidades jurídicas que hoy quedan fijadas con la sentencia, pero esto no puede terminar aquí. Es decir, la sentencia establece unas responsabilidades judiciales, ahora también necesitamos hablar de responsabilidades políticas. La corrupción es una de las principales preocupaciones de la población y la corrupción tiene graves consecuencias, más allá del dinero estrictamente que se roba, que es que pone la sombra de la sospecha y la desconfianza ciudadana hacia sus instituciones. Y una democracia saludable, una democracia fuerte, necesita instituciones transparentes en las que la ciudadanía pueda confiar plenamente. Entonces, en nombre de esa confianza en las instituciones y para que no quede ninguna sombra de duda y acabar con la idea de impunidad, que es casi peor que la propia corrupción, es importantísimo, como decía, que no solo se establezcan las responsabilidades judiciales, sino también políticas. Hoy, a partir de hoy, toca hablar también de responsabilidades políticas. Si ha habido financiación ilegal, sistemática, del Partido de Convergencia Democrática, hace falta que sus máximos responsables políticos durante todos estos años salgan inmediatamente a dar todas las explicaciones con todo tipo de detalle, con todo tipo de precisión, que pidan disculpas, tanto si tienen responsabilidad directa de manera activa en los hechos como si la tienen por omisión, por complicidad o por ignorancia, que pidan disculpas a la ciudadanía por la gravedad de los hechos e incluso que en algunos casos donde estos máximos responsables de este partido hoy siguen en activo bajo otras siglas, pues que asuman, consideren asumir responsabilidades incluso apartándose de los posibles cargos que estén ocupando o que opten a ocupar, precisamente porque necesitamos unas instituciones que estén gobernadas y que estén representadas por representantes sobre los que no haya ninguna sombra de duda. Por lo tanto, es momento de hablar de responsabilidades políticas, de acabar con la impunidad para retornar la confianza en nuestras instituciones. Y evidentemente también de tomar medidas para que esto no vuelva a suceder. En el Ayuntamiento de Barcelona estamos muy contentos que uno de los juristas que tuvo un papel determinante en esta investigación, que fue Joan Linares, nos ha estado ayudando durante 2 años en este mandato para mejorar muchísimo la transparencia. Hoy el Ayuntamiento de Barcelona encabeza los rankings de ayuntamientos más transparentes. Hemos ido más allá de lo que nos pide la ley, aprobando códigos de conducta que afectan, por ejemplo, no solo a los cargos electos, sino a todos los cargos gerenciales. Creemos que sería bueno adoptar este tipo de medidas también en la Generalitat de Cataluña, con códigos de conducta que sean lo más exigentes posibles, que impidan las puertas giratorias, que impidan la corrupción, con otras medidas también, por ejemplo, que hemos adoptado aquí en el Ayuntamiento, como es el buzón ético, para que de forma anónima la ciudadanía pueda denunciar posibles casos de sospecha. Son medidas muy concretas que, si realmente hay voluntad política de combatir la corrupción, se pueden adoptar de manera inmediata. Y que si no se han adoptado hasta ahora es porque no había voluntad política de hacer lo máximo posible para acabar con la corrupción. Entonces, en este sentido, creo que hoy quienes tenemos responsabilidades institucionales no solo debemos denunciar la gravedad de los hechos que acredita la sentencia del caso Palau, sino que sobre todo debemos adoptar medidas concretas que la ciudadanía espera, que se acabe la impunidad, que se asuman responsabilidades judiciales y políticas y que además se adopten las medidas necesarias para que esto no vuelva a suceder nunca más. Claro. Bueno, no me pertoca a mí hacer el listado de quién tiene que dar hoy explicaciones. Lo que sí que me parece evidente es que lo que esta sentencia acredita no es que hayan solo casos de enriquecimiento personal, sino que el caso que afecta concretamente a Convergencia lo que acredita es una financiación ilegal del partido. Estamos hablando de que como mínimo durante 10 años Convergencia se presentó para ganar unas 12 convocatorias electorales y lo hizo haciendo trampas, lo hizo engañando a la población, lo hizo estafando, lo hizo con dinero extra que conseguía a través de esta trama corrupta. Por lo tanto, estamos hablando de financiación ilegal, sistemática, organizada de un partido político cuyos máximos representantes tienen que dar explicaciones hoy a la ciudadanía. Y por lo tanto, aquellos que han tenido la dirección del partido, aquellos que han tenido el liderazgo de este partido, muchos de los cuales hoy siguen o pretenden seguir activos en cargos públicos en primera línea de la política catalana, lo primero que deberían hacer es salir a dar explicaciones, a pedir disculpas a la ciudadanía y considerar retirarse de la función de la representación política de las instituciones, porque necesitamos instituciones absolutamente transparentes
sobre la que no haya ningún tipo de sombra de sospecha. Por lo tanto, aquellos que han ocupado la máxima dirección del partido, evidentemente me estoy refiriendo al señor Mas, pero también hay otros cargos hoy destacados, como puede ser el señor Rull o Turull o el señor Puigdemont, que están en la primera línea, estaban en la primera línea de la dirección de Convergència y hoy siguen en activo y que por lo tanto creo que hoy lo mínimo es que salgan a dar explicaciones a la ciudadanía. Lo que seguro que tienen que hacer es dar explicaciones a la ciudadanía. Yo, a mí no me corresponde decir qué nivel de responsabilidad tenía cada uno de ellos, pero insisto que en la responsabilidad no es solo por activo cuando se participa activamente, sino también cuando se permita que suceden algunas cosas o cuando se mira hacia otro lado. Si eres el máximo responsable de un partido político, tienes que responder por lo que hace ese partido político. Y si el partido ha robado, ha estafado y ha engañado a la población, esos máximos dirigentes hoy tienen que dar explicaciones concretas y precisas, no genéricas. Tienen que decir exactamente qué sabían y qué no sabían, tienen que pedir disculpas a la ciudadanía por lo que ha hecho el partido que ellos dirigían y tienen que considerar apartarse de la función de la representación pública, porque hoy más que nunca, en un momento además de máxima dificultad institucional, necesitamos a representantes electos que puedan cumplir con su función sin ninguna sombra de la sospecha sobre sus cabezas. Necesitamos a cargos electos limpios, transparentes, que puedan representar las instituciones democráticas, dando plena confianza a la ciudadanía de que efectivamente su comportamiento está siendo correcto en la gestión del dinero público. ¿Sí? Ah, bueno, acabem primer amb tema Palau. Sí, en català-castellà, voleu algun detall més de la causa, del que explicava el Jaume del Consorci, alguna cosa més? Ah, sí. Vale, o sea, eso en concreto, ¿no? Pues para nosotros la sentencia pone las cosas en su lugar y desmonta la idea que había instalado el señor Turull cuando hablaba de no conspiración y a partir de ahora nosotros sí que consideramos que se tienen que tomar responsabilidades políticas, porque si el caso Palau es la Gürtel de Convergència y ahora PDeCAT, y si Osaka es el Bárcenas del caso Palau, nos falta saber quién es M. Rajoy del caso Palau y, por tanto, a quién le podemos exigir esas responsabilidades políticas, más allá de las que corresponden al expresidente Mas. ¿Es eso? Y poner énfasis en que nosotros seguiremos con la causa, que seguirem pendents de la causa, evidentment, perquè ho deia abans el tinent d'alcaldia i vull fer èmfasis perquè, a més, hi ha aquests més de 6 milions que precisament la nostra activitat com a Ajuntament, el Consorci, va anar encaminada a fer la millor actuació judicial possible per reclamar que aquests diners es quedessin aquí en benefici de la institució que ha estat saquejada, el Palau de la Música, i que per la mala actuació que es va fer per part de la Generalitat en el seu moment i tot el que es va trigar en fer aquesta reclamació i en fer la voluntat de personar-nos en l'acusació, doncs es perd aquesta possibilitat i aquests diners podrien anar a les arques genèriques de l'Estat. I aleshores creiem que aquests diners precisament no han d'anar a l'Estat, sinó que han d'anar a la institució que ha estat saquejada i en aquest sentit seguirem proactius i pendents de la causa. Sí. Afegiria una cosa. En veritat, processalment és possible ara en execució de sentència, tot i que la sentència estableix que el destí legal d'aquests diners és la del Tresor Públic, entre altres motius, tot i que no ho estableix, però és així, perquè no ha demanat ningú que el destí fos un altre, que és un dels mecanismes que vam intentar articular, com recordeu, amb el Ministeri Fiscal, i que posava com a condició per poder estudiar aquesta via que hi hagués una posició activa per part del Palau de la Música, acusant i reclamant aquests diners, que tot i que no és perjudicat directe, sí que ho és indirecte, en quant que el Palau de la Música ha sigut l'instrument, la canyeria, que deia el fiscal, d'aquesta estructura criminal estable
no? Entre el món del diner i el món de la política, entre Ferrovial i Convergència, i per tant ha sigut el perjudicat en termes d'imatge pública, en termes de prestigi, i per tant aquests diners es podien destinar a fins culturals sempre que hi hagués una garantia que no fossin destinats a altres fins, i per tant podria ara mateix, diguem-ne, en la fase d'execució, quan la sentència sigui ferma, sí que es pot reivindicar, no? que en comptes de que s'ingressin al tresor públic, el decomís pugui anar al Palau de la Música i es quedin a casa nostra, no? Que això és el que vam intentar nosaltres defensar en el seu moment, i sobretot bàsicament el Linares, com sabeu, Joan Linares, que és qui defensava en primer lloc aquesta tesis. Molt bé. Yo insisto en lo que ya he dicho. Creo que la ciudadanía se merece más explicaciones que lo que dice este comunicado. Creo que el PDeCAT es la refundación de Convergencia Democrática. En el PDeCAT siguen activos miembros destacados de la dirección de Convergencia Democrática durante los años que se cometió esa financiación ilegal, que se cometieron estas prácticas corruptas sistemáticas. Y, por lo tanto, esos dirigentes deben hoy dar muchas más explicaciones que les queda ese comunicado de prensa, tal y como usted me lo refería. Por lo tanto, evidentemente, exigir que hayan unas explicaciones detalladas, precisas, específicamente de aquellos responsables que, aunque hoy se llamen PDeCAT, eran los máximos responsables y dirigentes de Convergencia Democrática mientras estafó, engañó y robó a la población de Cataluña a través del saqueo del Palau de la Música. Sí, yo... ¿Cómo? I tant, sí. Insistir en que les explicacions que avui s'han de donar són detallades per part d'aquells dirigents que tenien la màxima responsabilitat d'acció de Convergència Democràtica, encara que avui estiguin en el partit del PDeCAT. El PDeCAT és precisament la refundació de Convergència Democràtica, que es va veure atacada pels casos de corrupció, i en aquest sentit la ciutadania es mereix la màxima transparència, les màximes explicacions d'aquells que han estat els responsables polítiques de Convergència Democràtica, molts dels quals avui estan en actiu i en primera línia del PDeCAT. Per tant, el PDeCAT s'ha de sentir molt més interpel·lat que dir que respecta les sentències judicials. Els màxims dirigents de Convergència Democràtica que van dirigir el partit mentre es finançava il·legalment estan avui al PDeCAT, i per tant aquests dirigents i també el PDeCAT han de donar explicacions detallades a la ciutadania, han de demanar disculpes i contemplar prendre altre tipus de mesures de responsabilitats polítiques per donar un missatge de confiança a la ciutadania. Jo només una cosa molt, molt breu. Del que deia. Sí, que, bàsicament, responent a la seva pregunta, la creació d'unes noves cicles no pot ser una pantalla o un pretext o una estratègia per eludir les responsabilitats d'un partit que és clarament una continuació, que és herència de l'anterior. De fet, el fiscal, jo no he pogut llegir amb deteniment tota la sentència, però el fiscal ja apuntava en el seu moment que si les seus embargades no eren suficients per cobrir les responsabilitats que s'atribuïen a Convergència, ja apuntava el PDeCAT com a continuador subjectiu d'aquell mateix partit. Cal veure en quins termes està fixat els fets en aquesta qüestió, però més enllà d'això, políticament és evident i ningú dubta que es tracta del mateix subjecte, que ha canviat de noms, però que això no pot ser una estratègia per eludir les responsabilitats. Doncs si ja estem amb aquest tema... Tenim totes les converses obertes i les pensem intensificar durant aquesta setmana. En general, des de la primera tinença d'alcaldia s'estan fent converses des d'aquest matí i es venien fent també la setmana anterior. Jo mateixa també parlaré amb els grups municipals al llarg de tota aquesta setmana. Com sabeu, hem retirat el punt de les al·legacions dels pressupostos que estaven previstes en la comissió ordinària de demà per fer una comissió extraordinària per resoldre aquestes al·legacions dels pressupostos a finals de setmana. Amb aquest
aquesta voluntat de donar-nos uns dies més i exhaurir totes les possibilitats perquè la base hi és, o sigui, tenim una bona proposta inicial de pressupostos que prioritza la inversió social per fer front a les desigualtats, que prioritza la promoció econòmica per acompanyar aquest impuls econòmic que ara més que mai necessita Barcelona, i en aquest sentit les bases d'un bon pressupost hi són, hi ha bona voluntat per part del govern que hem demostrat amb diàleg i amb voluntat d'acord, i interpel·lem a la responsabilitat de tots els grups municipals de que en un context polític tan difícil com l'actual, on venim de mesos de col·lapse institucional entre la Generalitat i l'Estat, amb la intervenció del 155 de l'autogovern, més que mai Barcelona ha d'estar al màxim de les seves potencialitats, ha d'estar activa, ha d'estar liderant la sortida de la crisi econòmica, política, institucional, i per això Barcelona necessita uns pressupostos per donar resposta a totes les emergències de la ciutadania, però també per liderar aquesta sortida de la crisi i per enviar un missatge de confiança a la ciutadania i al món sencer de que aquesta ciutat no s'atura i que aprofita totes les oportunitats que té sobre la taula. Per això calen uns pressupostos i en aquest sentit interpel·lem a la responsabilitat de tots els grups municipals amb la màxima voluntat d'acord, i efectivament utilitzarem tots aquests dies per parlar del que calgui. Estic segura que podem estimar parcialment moltes al·legacions dels diferents grups i l'acord és perfectament possible, està a les nostres mans, només cal voluntat per part de tots nosaltres. I a veure, jo sempre ho he dit, a nosaltres ens han votat, els que estem com a grups municipals del plenari de la ciutat de Barcelona, ens han votat per representar la ciutat de Barcelona, per respondre als interessos de Barcelona i per resoldre els problemes de la ciutat de Barcelona. Tots els grups municipals que estem en presència en el plenari tenim aquesta responsabilitat, ens devem a la ciutadania de Barcelona, Barcelona necessita uns pressupostos i en aquest sentit interpel·lem a tots els grups, al PDeCAT, a Esquerra Republicana, al Partit Socialista i a la resta, perquè efectivament tots afrontem les nostres responsabilitats, que és fer el màxim possible en benefici de la ciutat de Barcelona. Sí. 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 Sincerament, crec que ara mateix a la política catalana hi ha molts factors d'inestabilitat i d'incertesa, i de fet el senyor Puigdemont, més enllà de les seves responsabilitats en el partit de Convergència, que avui evidentment crec que l'interpel·len directament i que hauria de posicionar-se sobre els greus fets de corrupció i de finançament il·legal, crec que el senyor Puigdemont, també en les funcions que ha tingut de president de la Generalitat de Catalunya, hauria de sortir a donar explicacions i a valorar els fets que acredita aquesta sentència, però més enllà d'això, després hi ha una situació catalana que és complexa per molts motius. Hi ha una anomalia, que és que el senyor Puigdemont està a Brussel·les, hi ha hagut una declaració unilateral d'independència, hi ha hagut un 155, hi ha una amenaça de presó que en el cas d'altres responsables polítics ara mateix doncs és un fet. O sigui, hi ha molts factors i per tant no crec que ara jo hagi de resoldre quin és el destí del senyor Puigdemont al respecte de la sentència del cas Palau. El que sí dic és que tots aquells que han estat màxims dirigents de Convergència, i això inclou el senyor Puigdemont, avui, no demà ni demà passat, avui haurien de sortir a donar les màximes explicacions possibles i a demanar disculpes a la ciutadania. Otra vez. És una estratègia per a veure si al final acabamos diciendo algo más, ¿no? Con las traducciones. Concretamente lo de referentes a Puigdemont, sí. Respecto al señor Puigdemont y qué es lo que tiene que hacer respecto a la próxima constitución del Parlamento catalán o de las posibles investiduras, creo que ahora mismo hay muchos elementos de complejidad en la política institucional catalana que afectan a las decisiones inmediatas y futuras sobre el Parlamento y la Generalitat. Yo ya me he posicionado sobre esto, he dicho que creo que quien opte a ser presidente de la Generalitat de Cataluña tiene que estar en Cataluña, pero más allá de esto, hoy hay unos hechos concretos, que es la sentencia del cas Palau, que acredita unos hechos muy graves de corrupción, de financiación ilegal de Convergencia Democrática durante muchos años, y por lo tanto creo que los máximos dirigentes de este partido, Convergencia Democrática, hoy, sin falta, deberían salir a dar las máximas explicaciones posibles y a pedirle disculpas a la ciudadanía por, en defensa del buen nombre de nuestras instituciones. Y eso implica también al señor Puigdemont, que ha sido un máximo dirigente de Convergencia Democrática y que además ha sido hasta hace poco presidente de la Generalitat de Cataluña. Creo que sería bueno, democráticamente hablando, que hoy el señor Puigdemont saliera específicamente respecto a los hechos del cas Palau,
igual que el señor Mas, pero también el señor Puigdemont, a posicionarse sobre estos hechos, a explicar qué es lo que conocía y lo que no conocía de estos hechos y a pedir disculpas como máximo dirigente también, que ha sido de este partido, Convergència Democrática, pues a pedir disculpas a la ciudadanía. Eso al margen de la compleja situación catalana que tiene muchos otros elementos. ¿Sí? Bueno, es un tema que nos ocupa desde hace tiempo. Como sabéis, es un fenómeno complejo, global. La competencia en materia de lucha contra el narcotráfico no es municipal. Sabéis que es de la Generalitat de Cataluña. De hecho, es una de las dificultades de tener el 155 y por eso decimos que necesitamos un gobierno de la Generalitat cuanto antes, porque tenemos muchos temas en la ciudad que son urgentes y necesitamos una Generalitat de Cataluña que esté a pleno rendimiento con sus responsables claramente identificados con los que ponernos a trabajar para hacer frente a muchos temas de ciudad, como puede ser vivienda, como puede ser sanidad, como puede ser educación o como puede ser esta lucha contra el narcotráfico y en concreto y específicamente el tema del Raval, ¿no? Entonces, ahora mismo nosotros lo que tenemos es una plena colaboración entre Guardia Urbana y Mossos d'Esquadra a pie de calle. Guardia Urbana y Mossos d'Esquadra están haciendo un buen trabajo. Luego hay un tema judicial que es lento, que es que una vez que hay el trabajo policial son los jueces los únicos que pueden ordenar las entradas y registros. A pesar de que eso es mucho más lento, en los últimos meses se han hecho muchísimas entradas a muchos de estos pisos para cerrarlos, pero luego es un tema complejo donde tiene que ver, por ejemplo, con los muchos pisos vacíos que tienen muchas entidades financieras. Nosotros siempre hemos señalado que esto es un tema de primer nivel que nos ayudaría mucho a resolver no solo el problema de la vivienda, sino también problemas vinculados en este caso pues a la delincuencia, que es no tener pisos de bancos vacíos, que eso causa grandes perjuicios a las comunidades de vecinos y este sería un ejemplo clarísimo y por lo tanto necesitamos más herramientas para no tener esos pisos de bancos vacíos, para darles función social, para ponerlos en alquiler social y así también evitaríamos que se puedan ser ocupados para hacer de narcopisos. Y en ese sentido nosotros estamos haciendo el máximo esfuerzo desde el distrito de Ciutat Vella y desde el conjunto de la ciudad y esperemos que efectivamente pronto tengamos un gobierno en la Generalitat de Cataluña con el que poder trabajar codo con codo para poner el máximo esfuerzo en la resolución de este conflicto que es complejo, que tiene muchas caras, que tiene una dimensión también global, que va mucho más allá de la ciudad, pero que requiere toda nuestra atención. Muy bien.